L'Ajuntament inclourà criteris per a la inclusió laboral i social dels col·lectius més desafavorits en la contractació pública i fomentarà aquesta pràctica entre el sector privat. Si bé l'Ajuntament ja aplica clàusules administratives en aquest sentit des del 1999, ara seran d'obligat compliment. Aquesta mesura beneficiarà sobretot al tercer sector, però també a col·lectius vulnerables d'exclusió, com els parats de més de 50 anys, que s'han reivindicat durant el debat. D'identificar col·lectius, sectors concrets, que val la pena de poder-hi poder, de poder treballar. Estem parlant de persones desnonades, de perceptores de la renda mínima d'inserció, persones en situació de llur d'atur de llarga durada, aturats més grans de, de 50 anys, víctimes de violència de gènere, joves menors de 25 anys, eh, no escolaritzats, que estan en una situació diguem-ne, complicada a nivell, a nivell d'atur. El plantejament és, más allá de lo que se en valor lo que se hace es importante y es significativo eh, que de forma unánime todos los grupos municipales acuerden esa incorporación y además pasándola por este pleno para que más allá de una instrucción que da la sensación que es de un, de cumplimiento un tanto arbitrario y no lo es pero aún así dar eh, esa solemnidad y modelos y ejemplos más meenses. la pròpia andana, eh, l'adjudicació del contracte o de la gestió de l'andana, o el servei d'abogaderia amb les escoles bressols, o els àpats a domicili. És a dir, que el, el mar jo crec que d'alguna manera està força establert. L'Ajuntament en aquests moments està fent una tasca important, mantenint clàusules socials en tots els contractes. I com apuntava també el senyor Rull, doncs tenim 27 contractes amb prop de 1,4 milions milions d'euros en centres especials de treballs i estem treballant la possible incorporació de nous contractes. La moció a proposta de Convergència i Unió s'ha transaccionat amb l'equip de govern en reconèixer la tasca feta fins ara. La proposta s'ha aprovat per unanimitat en el ple d'aquest mes d'abril. L'equip de govern ha rebutjat dues propostes presentades per Convergència i Unió i el Partit Popular sobre neteja i seguretat respectivament. Convergència i Unió ha recriminat el govern que es conforma amb l'actual estat de la neteja a la ciutat que consideren deficient. L'equip de govern ha acusat els nacionalistes d'estendre a tota la ciutat problemes de brutícia puntuals i tot a les portes d'un nou pla de recollida lateral de residus. Els actuals protocols davant de l'aspecte de deixadesa i brutícia que presenta la nostra ciutat ja són obsolets. No es un tema de invertir más dinero, sino de cambiar la manera de trabajar y de gestionar a nuestro personal y equipos de neteja. Y hay a mejorar. Por parte del señor Vigorda, que nos presentara pues, un plan director de limpieza, un plan de actuación de limpieza general, un plan integral de urbano, un plan especial de limpieza, en definitiva, cualquier tipo de pautado o protocolo que nos haga cumplir con el mismo, que es también lo que le solicitamos al equipo de gobierno. en aquest moment és injust dir que la nostra ciutat presenta un aspecte de deixadesa i brutícia. Pot ser que en certs punts i moments, però això no es pot afirmar ni molt menys amb caràcter general. I amb això no vull dir que no calgui millorar. Sempre s'ha de millorar i com que en som conscients, aquesta és la intenció de l'equip de govern. Quan decidim tirar endavant iniciatives com Terrassa Barris en Marxa, o la implementació de la recollida lateral. D'altra banda, l'Ajuntament no farà un pla especial de seguretat de cara al pròxim estiu per evitar robatoris tal i com ha proposat el Partit Popular en una moció. Segons el govern, la proposta popular és alarmista, ja que les dades demostren el bon nivell de seguretat que té la ciutat. Davant la situació d'aquest estiu passat del 2013, en què es va generar una certa alarma social per les preocupants informacions relatives a l'increment de robatoris a locals i establiments comercials, que resultaria convenient articular amb temps, i per això la presentem en el ple del mes d'abril, i de manera coordinada amb el cos dels Mossos d'Esquadra, plans especials de prevenció per evitar robatoris. Penso que la proposta ve d'una alarma que no és real i que només ha sigut una percepció. I sí que només els demanem que la propera proposta d'aquest tipus sigui realment interessant. No puc estar d'acord amb afirmacions que vostès realitzen des del grup del Partit Popular, com quan parlen de termes d'alarma social, d'increment de fets delictius, ara ho ha dit, percepció d'inseguretat. A l'agost del 2013, tot i que vostè va afirmant que van incrementar els robatoris i els fets delictius, les dades no ho corroboren. El gos del 2013 havia estat en termes de seguretat el que havia experimentat un major descens en els últims cinc anys. L'equip de govern no ha fet cap concessió als dos grups de l'oposició que han defensat les seves postures fins al final. El model de gestió de l'aigua a Terrassa ha irromput en l'apartat de pregs i preguntes del ple davant la renovació de la concessió o no l'any 2016 a Mina d'Aigües, arran d'unes declaracions de l'alcalde en què manifestava una reflexió al voltant del sistema de gestió de l'aigua i de la necessitat de la participació ciutadana en la decisió, el Partit Popular i Convergència i Unió han demanat quina és la posició del govern i si això representa una esquerda entre els dos partits que el formen. Aquest equip de govern aposta per la gestió directa des de l'Ajuntament de Terrassa del Servei Públic de Subministrament d'Aigua i, per tant, no amb una concessió. Pensem que és important saber-ho doncs, per la transcendència tant en quant a prestació del servei com de costos. Ens pot dir com analitza i com valora l'actual sistema de provisió del servei de subministrament en baixa de l'aigua a Terrassa? Més enllà de dir que la gent voti perquè jo, de fet, no em vull mullar de cara a les properes eleccions. Vostè hi té confiança amb la regidora de Medi Ambient perquè fa la sensació que la regidoria de Medi Ambient amb el tema d'aigua va per una banda i l'alcalde i el Partit Socialista va per una banda diferent. Per una gestió directa eh, del servei públic eh, d'abastament d'aigua i la resposta és que l'equip de govern en aquests moments no descarta aquesta possibilitat. Ni aquest ni cap altre model possible de gestió d'aquest servei i estudiar la viabilitat dels diferents eh, models possibles. Vostè, si el que pretén és buscar friccions entre els dos partits del govern, en aquest cas, li he dit que no n'hi ha, que tenim molt clar que ho hem de fer i s'ha de fer bé, que és un procés, com li deia, doncs, sensible, que hem d'anar pas per pas i el primer pas doncs, serà, a partir de, de diferents estudis, a partir de diferents criteris, doncs, a definir doncs, a quin és el millor model i a partir d'aquí doncs, fer un procés amb la ciutadania perquè la gent em opini. D'altra banda, el Partit Popular ha insistit en el posicionament de l'alcalde en una consulta sobre el futur de Catalunya expressada ja en el passat ple. Aquesta pregunta ha donat peu a la resposta també de Convergència i Unió el que vostè està dient és que no posaria inconvenient a la, ce a la celebració d'una consulta, si algun any es fa algun tipus de consulta, desconec de quina temàtica podria ser, però que no posaria inconvenient a la celebració d'una consulta que sigui conforme amb la Constitució espanyola. Que és evident que si aquesta consulta es fa dins el marc de la legalitat més estricta, l'alcalde no té cap altra opció que dir que hi donarà suport i, per tant, no hi ha res de nou sota el, sota el cel. Vostès, que són els defensors de la legalitat, el que insisteixen constantment i apel·len a aquest Ajuntament és a incomplir les lleis que puguin ser emanades al Parlament de Catalunya. Està situant els alcaldes en el centre d'un debat quan nosaltres no som els responsables, en aquest cas, de tirar endavant una consulta. Jo simplement el que vaig dir és que no seré jo qui impedeixi una consulta legal, per tant, amb totes les de la llei, com no podria ser d'una altra manera perquè es faci una consulta a Catalunya. A partir d'aquí, escolti, encara han de passar moltes coses. I tot això en un ple de gairebé dues hores, un dels més curts que s'han celebrat fins ara mes de sensibilització.